El cap de setmana ha estat molt intens i molt interessant, ple d'emocions i amb poc temps per pensar, perquè realment ha sigut un no parar des de les 7:30 del matí fins a les 10 de la nit, durant 2 dies, i clar, tothom pregunta coses, tothom necessita coses i bueno, això, no he tingut temps per pensar, però he gaudit moltíssim. I la imatge que jo vaig triar és molt diferent a la resta perquè no és una fotografia sinó que és una pintura i per tant tota la feina que hi ha hagut al darrere, tant de maquillatge, perruqueria, escenografia, era molt bàsica també, tot era un cos i aportar tot a sobre del cos.